You're rude to the waitress and you never tip, you don't open doors. Bitch, música de Montana Taylor. E A y B de 32 la A, de 32 la B. Un tac curt de 4, un tac llarg de 16. Anem a explicar-ho. La A seria baix de la dreta, escap, baix de l'esquerra, creuem, rom, mitja volta, estom, dreta, estom, esquerra, estom, kick, kick, rom, carrere, punta davant, punta, hook, pas a la dreta, punta, punta davant, punta, hook, pas a l'esquerra, hook. La B seria baix, dos, tres, creuem, pas llarg, rom, baix, dos, tres, creuem, pas llarg, i rom. Pas, no, pas, pas, no, pas. Pas, mira, volta, pas, volta sencera, pas, i aquí veiem un escap i vindria el tac. Les seqüències serien dos as, tac curt, que seria una rebaixa, és a dir, una A que acabaria a les 6, la segona A acabaria a les 12, el tac seria davant, davant, darrere, darrere. Vendria una B que s'acabaria a les 6 i vendria el tac llarg, que seria punta dreta, punta esquerra, roca a la dreta, creuem, punta esquerra, punta dreta, roca a l'esquerra, creuem. I després d'aquesta B, anirien dos arcs més, que anirien, que serien, acabarien aquí, a les 6, i també tenien un altre davant, davant, darrere, darrere. Després d'aquesta seria una B, la paret musical, que seria una A, i tres Bs. L'última va ralentint, els passos s'han anat ralentint una miqueta. I acabem amb un pas dret, punta esquerra i baixem el barret.